Hola, soc Fanny, la mamà de Mario. El meu fill va a una aula de 2 anys. He triat escola pública perquè és garantia d'atenció i professionalitat. Em diuen Mireia i soc mestra d'infantil. Treballo cada dia perquè l'alumnat valencià puga ser feliç. L'escola pública és garantia de futur. Soc Núria i he estudiat en la pública. Ara em dedique a la investigació en física aplicada. L'escola pública és garantia d'igualtat d'oportunitats. Soc Josep, mestre d'educació primària des de fa 32 anys. A l'escola pública treballem en projectes innovadors per tal d'aconseguir una societat més justa. L'escola pública és garantia d'integració.